Benvinguts i benvingudes al podcast Hi haurà un futur, el podcast on parlarem del camp valencià sense filtres i amb tota la veritat. Avui comencem amb un dels cultius que més ens identifica com a poble, la taronja valenciana. Arraca la campanya i darrere de cada taronja i cada clementina hi ha molt de treball, molt d'esforç i moltes reivindicacions. Per conèixer el que està passant, tenim avui com a convidat a una persona de les que més sap del sector. Avui, gràcies a Caixa Popular que patrocina este podcast, ens n'anem a Betxí a parlar amb Carles Peris, secretari general de la Unió Llauradora i Ramadera. Abans de començar este primer capítol, deixeu-me que vos explique de què anirà Hi haurà un futur. Este podcast naix de la terra, de la necessitat de contar què passa en el camp valencià, sense filtres i sense discursos buits. Naix de veure com s'abandonen els camps, com enganyen al consumidor i com ens exigeixen als llauradors cada vegada més. I com, malgrat tot, els llauradors i ramaders continuem tirant avant en les nostres forces. Hi haurà un futur vol ser un espai de conversa, divulgació i respecte. Un espai on l'agricultura no siga només una notícia de 5 segons, sinó que siga el centre d'atenció. On parlarem de producció, de mercats, de sostenibilitat, de cultura i de tot allò que fa que el menjar arribi a casa vostra tots els dies. Cada capítol que emitim tindrà un convidat que serà especialitzat en aquest tema i serà una conversa entre jo mateix i ell. I com no, tindrem una secció fixa. Georgina Mollà ens portarà cada 15 dies la secció del rebost valencià, on parlarem de producte de proximitat i de temporada i què plantar en els nostres propis horts. Este projecte està fet des del respecte, des del cor i sobretot des de la dignitat que es caracteritza als llauradors. I ara sí, comencem. Bé, Carles, ens trobem a Betxí i quin millor lloc per parlar de l'inici de campanya que en un camp de mandarines, que és el que habitualment feu així. I res, com ha començat la campanya de navelines i clemènules, bàsicament, que és el que estem trobant ara i totes les que venen antes que elles? Bueno, pues la campanya, la veritat és que ja preveiem que anem a tindre uns aforaments baixets, unes produccions relativament baixes per a la capacitat productiva que tenim al Baix Valencià i així va corroborant-se, no? Ja estem en plena recol·lecció, veiem que quan entrem en els camps pues, la fruta no està condint i el que sí que n'hi ha que lamentar un poc és que hi ha hagut molta oferta de fruta sud-africana i això ens ha ralentissat la recol·lecció, els preus en origen són algo inferiors a altres campanyes i al final pues, tenim més dificultats de lo normal d'eixir als nostres mercats preferencials, una miqueta aquesta sintonia de l'inici de campanya. Sí, perquè jo tinc entès que en un principi en agost van eixir els comerços molt alegres a comprar, sobretot per exemple el tema marisols, que són molt tempranes i m'han arribat ja a oïdes que en la Safor s'han quedat moltes penjant, oronules també que venen primer que realment la reina, que és la clemenules, també s'han quedat alguns horts, vull dir, ja estan tornat a Sud-àfrica a fotre-mos perquè, a més, sabem que fa uns mesos a partir d'ara tenen arancel zero i, clar, estan augmentant les exportacions. Sí, evidentment, al final nosaltres, per a que ho entenga no, la gent, nosaltres necessitem, en el moment que arrenquem la campanya, som el país productor i la zona productora que comercialitza més cítrics en fresc, siguin taronges o siguin xicotets cítrics, que és el que la gent coneix com a mandarines o clementines. Al final tenim suficientment fruta per abastir els mercats tradicionals de centre Europa i el propi mercat interior nostre de proximitat i per tant no necessitaríem, no som deficitaris, no necessitaríem que vinguera fruta de fora. Què passa? Que els grans fons d'inversió, que cada vegada participen més, els grans comerços de proximitat que tenim així, pues, al final porten molta fruta de fora, de l'hemisferi sud, concretament de Sud-àfrica, i això al final fa que tinguem aquestes dificultats quan no hauríem de tindre-les, perquè els aforos són baixets, van eixir a comprar la fruta a un preu en origen digne, bo per als nostres productors, perquè s'entenia que en moments determinats anàvem a tindre més demanda que oferta i per tant els preus solen pujar. Però ens hem encontrat davant d'una situació que Sud-àfrica ha batit el rècord de tota la seva història en introduir fruta de l'altre hemisferi. Per tant, són molt negatiu, no? És negatiu per als productors,
però també per al consumidor, que al final en els lineals, en un moment que podria tindre una fruta molt bona, de molta proximitat, com les nostres navelines o les nostres clemenules, pues has tingut fruta sud-africana també, i el consumidor està consumint moltes voltes una fruta de l'altra punta del món, que es fa més d'un mes que està recol·lectada, i això també és negatiu per a ells. Per a ells i sobretot, a més, inclús nosaltres complim uns estàndards de producció molt més sostenibles, molt més respectuosos en el consumidor, en el mig ambient, i aquesta gent pues, porta fruta de 13.000 quilòmetres en barco, que jo calculo que algo més contaminarà que el que fem nosaltres. Entonces, el que també he detectat jo, per lo menos, quan he anat a algun supermercat, és ixe, no arriba a ser frau en etiquetatge, però sí ixe engany al consumidor de trobar-te de repente en un supermercat pues, unes taronges que, al meu entendre, crec que eren valències, i ficava que eren lanelates origen Espanya, quan així les lanelates les produïm en febrer. És una cosa que els supermercats encara no acaben d'etiquetar correctament ixa fruta que realment o és d'ací o és d'allà per enganyar el consumidor. No? Sí, en els etiquetatges respecte a supermercats estem veient que moltes vegades n'hi ha males praxis, siguin voluntaris o involuntaris, però la veritat és que ens apleguen moltes queixes de productors o consumidors que van a aquestes grans superfícies i veuen que no correspon el producte que n'hi ha allí venent-se en l'etiqueta. Per tant, això és algo que n'hi ha que llançar un missatge de que tenen que millorar i molt les grans superfícies, perquè al final ens agrada més o menys, però les grans superfícies són les que venen més del 70 o el 75% de cítrics valencians. Després està aquest mercat de proximitat, que poden ser en els mercats, ventes online, o un altre tipus de nicho de mercat que va creixent progressivament, però encara és totalment minoritari. Per tant, ahir sí que n'hi ha que incidir molt, no? En que se faci cada vegada un millor etiquetatge en els supermercats. Però al final el missatge que n'hi ha que traslladar també molt a la societat i als nostres polítics és que al final aquests acords internacionals en països tercers, on ens hem acostumbrat a que durant tot l'any n'hi ha que qualsevol tipus de fruta, ja s'ha acabat la temporalitat de les frutes, s'ha acabat. Tot l'any pots tindre un cítric en un lineal, però almenys que ho facin de forma ordenada. Si tu eres deficitari, que no en tens, en els mesos d'estiu jo entenc que puga vindre fruta d'una altra procedència i ocupar el lineal, però quan tu no eres deficitari no té ningú sentit. Per què? Perquè al final estàs provocant que n'hi hagi una petjada de carboni molt superior a lo normal, perquè nosaltres en 24 o 48 hores estem en el mercat i aquesta fruta, és el que hem dit, està més d'un mes per ahir viatjant en barcos i contaminant. Després, els estàndards de producció nostres són els més elevats a nivell mundial. I no perquè ho diguem nosaltres, perquè la normativa europea és la més estricta a nivell mundial per a produir en condicionalitat social i ambiental. Per tant, aquest producte té més garanties també de cara al consumidor. Totes aquestes coses n'hi ha que posar-les en valor, i si els polítics no entenen que al final se requereix de fer acords internacionals però en ordenació, que quan tu ja tens suficient fruta, ja no eres deficitari, que no vinga fruta d'un altre lloc del món, o que n'hi hagi mesures correctores, com per exemple arancels, que en aquest determinat moment ja no facilita tant aquesta importació per part d'aquell que té capacitat de fer-ho, que són els fons d'inversió i les grans empreses, perquè al final els acords internacionals sempre beneficien a les grans empreses i fan perdre als xicotets productors com nosaltres, no? Com jo, com qualsevol altre productor valencià que no té aquesta capacitat. I de fet parlem d'aquestes coses moltes voltes i no sé si la gent arriba a ser conscient de la importància que té, una, la sobirania alimentària, que si desapareguem els xicotets productors i es queda tot en mans de fons d'inversió, al final els preus encara pujaran més perquè estaran en mans de 4 l'assunt, i l'ordenació del territori. Al final, si els xicotets productors deixem de produir, estem més acostumbrats al tema del minifundi així en Castelló i en València, que som més produïm, i aquestes xicotetes parcel·les els fons d'inversió no les volen, perquè no arriben a ser igual de rentables que unes grans finques. Entonces, clar, la gent té que entendre realment que buscar la fruta nostra, buscant sobretot l'origen en l'etiquetatge dels supermercats, la gent que compra en supermercats, és importantíssim no només per la sobirania alimentària que tenim tindre, sinó per la seguretat alimentària també en la que produïm nosaltres i sobretot per evitar l'abandonament de terres. Hem tingut la grata sorpresa de que fa poc 677 joves han demanat les ajudes a primera instal·lació i és una gran notícia, però clar, aquests joves al final van a tindre que mantindre's de lo que estan produint. I sobretot també la gent té que ser conscient de que
desgraciadament, tenim una marca valenciana que ve de la indicació geogràfica protegida Cítrics Valencians, que es diu Taronges de València o el setxell blanquet en la IGP, però no tenim promoció per part de les administracions. Sí, al final les administracions tenen que ser també molt conscients, no?, de que aquelles marques de qualitat, com és la IGP, se tenen que recolzar econòmicament per a que cada vegada tinguem més capacitat de poder fer o treballar a través d'elles una quantitat més elevada de tones de cítrics a través de la IGP i que tots es vagin el setxell. Per què? Perquè el setxell al final és una forma molt clara d'identificar el que és nostre i per tant no hi ha confusió al consumidor de ningun tipus. Saps que el que va en l'etiqueta de la IGP ja ha estat controlat i és producte d'ací. Això és importantíssim. És una llàstima, no?, que campanyes com les que han arribat a haver algunes campanyes que se destinaven alrededor d'1 milió d'euros per a promoció dels nostres cítrics a través de la IGP que hagin desaparegut. Al final la lluita passa també per ahí, no?, per intentar que les administracions recuperar aquestes campanyes de promoció que són importantíssimes per al nostre producte i fent referència una miqueta al nostre model. Al final el nostre model té de tot, no?, té grans extensions, grans finques, en aquest cas són minoritàries al territori valencià i després està composada per un model que diria jo més social, no?, on molts productors professionals tenen terres, diverses terres en diversos llocs i després una part que és de gent de cada una de les seues poblacions del territori que són a temps parcial, no? Encara n'hi ha una part important al nostre territori que és de gent de temps parcial, que té apego a la terra i que encara la cultiva. Pues hem d'intentar, no?, que aquest model vagi progressant a poc, cada vegada tindre unes explotacions un poc més grans i més rendibles, però al final és un model que permetís que moltíssima gent tinga terra i això jo crec que és positiu perquè ho has dit tu molt bé, si algun dia els fons d'inversió se fan en l'agroalimentació, entonces sí que dominaran el que voldran que consumisques o consumim i els preus. I una altra cosa, millor que no vinga, no?, però a vegades per desgràcia hi ha conflictes i ho estem veient, bèl·lics i desestabilització dels països i és quan hem vist coses lletges, no? Vam patir en el Covid, en el tema de sanitat, en les mascarilles, el tema industrial, de si produïem prou o no en el bloc europeu, doncs en l'alimentació ens pot passar també el mateix. Si al final tenim que dependre de productes que venen de fora, si ve una mala, a lo millor és quan tirem a faltar als productors i entonces quan és tard ja. Ahir també entra l'altra part, perquè has anomenat el Covid, evidentment ahir va ser un augment, de fet veníem en una campanya molt roïn aquest any, el 2020, recordo jo que la campanya era un desastre i va incentivar molt el consum de taronges i de mandarines, més per això que per altra cosa, de dir, és una font de vitamina, la gent ha de consumir tots els dies la seva mandarineta o la seva taronja perquè és bo sanitàriament pel nostre cos, és molt sa. De fet, és una cosa que me contaren l'altre dia i que me va fer molta gràcia, que n'hi ha molta gent que es fuma ara, i una nutricionista me va dir consumir mandarines o taronges tots els dies produeix que aquesta oxidació que te produeix el tabac contrarreste menjar vitamina. Vull dir, no estic incitant a ningú a que fume, però vull dir, és com aquesta compensació de menjar coses sanes i de temporada, perquè jo no recordo mai haver menjat o haver begut un suc de taronja en agost, no li veig ningú sentit, quan damunt en agost tenim fruita de pinyol, tenim fruita de tres tipus, tenim melons, tenim hortalisses i tenim molta més varietat que de fet després en el rebost valencià veurem com Georgina ens conta què és el que podem consumir ara al mes de desembre o inclús el que podem plantar en el nostre hortet, per a un poc conscienciar aquesta gent de que consumir de proximitat i de temporada és molt més sa pel nostre cos perquè realment és a lo que està acostumbrat l'evolució de l'espècie humana a que el nostre cos tinga menys malalties, cuide millor i a més pugui contribuir a portar una vida més sana i molt millor per a nosaltres mateixes. Sí, desde luego al final això seria lo ideal, no? Retornar una miqueta en aquest sentit, un poc al passat seria lo ideal, no? Que la gent se conscienciara en consumir productes de temporada i de proximitat. El que passa que jo això avui per avui ho veig junt. Per què? Perquè n'hi ha tanta facilitat de que en els grans lineals tinguem de tot durant tot l'any que al final és pràcticament impossible tornar ahí, però sí que podem millorar-ho, no? Com hem dit abans, en aquesta ordenació, en els acords. I després, al final, el producte de temporada de proximitat té totes les garanties i tota la qualitat, ho aprofites tot. O sigui, tu menjant un producte acabat pràcticament de recol·lectar
24-48 hores que tinguem la capacitat d'estar en el mercat, perquè nosaltres al final també ho hem de traslladar. Els nostres principals clients i consumidors de cítrics valencians és Centre-Europa, no? Al final Alemanya és el primer gran consumidor de cítrics valencians, després està França, després apareix el Regne Unit, una vegada se'n va eixir també del bloc europeu, però continua sent un gran consumidor el Regne Unit, i després està Itàlia, està Polònia, està el propi mercat interior nostre, en quantitats també importants, i per tant pràcticament el 96% de cítrics produïts al nostre territori estan en 48 hores en el mercat, i això n'hi ha que donar-li molt de valor. Pràcticament nosaltres exportacions extracomunitàries pràcticament ja no estem fent. Vam perdre el mercat dels Estats Units, l'únic mercat extracomunitari que se manté un poc és Canadà, però després tenim mercats potencials que sempre han albergat esperances, com Xina, Japó, però no enviem pràcticament res, i les zones baixes, a lo millor més pròximes, les zones àrabs, els Emirats i tot això, doncs enviem també molt poquet, o sigui que realment la nostra citricultura té aquesta vocació exportadora, però exportadora, diguem, també un poc com al costat de casa, no? Sí, perquè inclús el mercat rus, que en el 2014 encara era molt important, quan començà la primera guerra de Crimea en el seu dia, ja es va tallar i pràcticament a Rússia ja no arriba res, a no ser que siga fent triangulacions rares dies que van a voltes al mercat. Sí. I allí tragava molta taronja, sobretot crec recordar, molta taronja grossa, però grossa de les enormes, que així, pues, jo, per exemple, després de dinar, que estem acostumats al pòster, no me menjo una taronja que pesa mig quilo, no m'entra, però allí sí que eren uns grans consumidors i aquest mercat pràcticament ha desaparegut i difícilment ja tornarà a mantenir-lo. Sí, el mercat rus també ha desaparegut, era un mercat que també albergava certes esperances en el seu dia, i és un mercat que ha desaparegut per als cítrics. Són coses residuals les que puguen aplegar allí de cítrics valencians. Nosaltres l'objectiu nostre té que ser, no?, conservar un poc aquells mercats tradicionals que hem anomenat, conservar-los. Per què? Perquè al final, com ara tenim menys capacitat productiva que teníem abans, fet compte que nosaltres hem arribat a produir 3,8 milions de tones, 4 milions de tones a la Comunitat Valenciana, i avui per avui estem produint menys de 3 milions de tones. Aquesta campanya, per exemple, estem al voltant de 2.600.000 tones. Això vol dir que la capacitat productiva que teníem abans l'hem perduda. És un sector que genera molta economia, que genera molts llocs d'ocupació, i jo diria que estem al límit ara. O sigui, baixar d'aquestes quantitats que estem fent ara pot ser molt roïn també, perquè entonces sí que es comencen a aparèixer aquells que volen ocupar el teu espai d'altres zones i volen ocupar el teu espai. Per tant, produir menys del que produïm no va ser bo tampoc per a la citricultura valenciana, perquè vas a generar menys economia, menys llocs de treball, al final perds superfície agrària útil, perquè al final això ve provocat també per diversos factors. Un factor és l'abandonament de terres, perquè no tenim relleu, i altre factor, el climàtic, que també cada vegada és més difícil produir en la nova climatologia que tenim i el canvi climàtic que va afectant a les floracions, a les produccions, i que tenim una part de camps que s'han envellit molt i per tant donen baixos rendiments, i ahir l'administració tampoc acaba d'apostar per donar ajudes per a reconvertir aquests camps per a que en un futur siguin jovens i puguen produir més. És un poc una radiografia actual, no?, de lo que estem veient. Sí, perquè en teoria enguany teníem la promesa del senyor Barrachina en que anaven a eixir unes ajudes per a reconversió varietal, ajudes que realment portem prometent ja els distints governs molts anys, però que mai s'havia materialitzat, encara que enguany sí que teníem ja d'això de que anaven a eixir. A dia d'avui ens trobem a 1 de desembre i ha passat l'any i de moment no sabem res de reconversions. De reconversió pràcticament estem acabant l'any, no va eixir el pressupost, està esgotat, per tant no van haver aquesta línia d'ajudes. Sí que és de veres que possiblement programen algun ordre d'ajudes per al 2026, però no enfocat a canviar arbres jovens i arbres per arbres jovens, sinó anirà enfocada més per la problemàtica de la pinyolà que tenim, la convivència del sector citrícola en l'apícola, d'intentar reconvertir varietats híbrides pol·linitzadores que se pol·linitzen entre elles, que vol dir que els híbrids li fan pinyol, per exemple, a una clementina. Això sí que van a habilitar una ordre d'ajudes si no passa res per al 2026, però això és totalment insuficient per a donar una dinàmica, diguem, més clara i més potent. És igual que un poc com les ajudes per a jovens. S'han treballat molt, s'ha pressionat molt per a que isquen les ajudes per a joves per a incorporar-se al camp en qualsevol sector, però també per al sector citrícola,
que al final el que hem aconseguit és que després de 4 anys isca aquesta ordre, 4 anys sense publicar ordres d'ajudes a joves, això és demoledor per un sector que com si no farà falta. I després el que estem demanant és que aquestes ordres estiguen permanentment obertes en un pressupost i el jove que estiga preparat que s'incorpore, no que se tinga que esperar 4 anys més a un altre procés per a incorporar-se. Això no té ningú sentit si realment volen apostar perquè s'incorpore gent jove, clar. És que cal recordar que la mitja d'edat, parlant només d'ací, de nosaltres, està en 64 anys i mig de llauradors valencians. Entonces, per lo menos, si no estar permanentment obert, perquè entenem que, és que per al funcionariat i tal pot ser un mal de cap, que menys que calendaritzar aquest tipus d'ajudes, tant ixes com les de modernització de la maquinària, i saber tots els anys que en febrer, en març, en gener, en novembre van eixir aquestes ajudes i per lo menos el jove que vulgui incorporar-se diu vale, no me puc incorporar enguany, però de cara a l'any que ve vaig a preparar-me per a, quan arribi novembre, fer l'ajuda de la primera instal·lació i poder calendaritzar i no estar dir ai, i quan eixiran? Ai, i això perquè, vull dir, és un poquet, no s'entén, o sigui, ni ho entenem des de la Unió, ni ho entenc jo a títol personal, de per què no aquestes ajudes ixen més regularment, però bueno, l'administració que apoya tant als héroes del campo, pues, sabrem per què ho fa. Realment, si ho observem, tot el que foren línies d'ajudes per a joves s'haurien de potenciar molt més. Claro. O sigui, el futur passa per la gent jove. Gent jove, pues, per exemple, com tu o altres molts jovens que n'hi ha en el sector, que ja tenen altres dinàmiques de treball també. I el futur també passarà un poc per ahí, perquè entre gent en visió diferent i que tinga una dinàmica també diferent i que vulgui canviar certes coses en el camp valencià. I si no s'aposta per ells, difícilment vas a revertir les situacions o coses que estan enquistades. I al final això com s'aconseguís? En una financiació que siga més elevada encara que la que tenim, que isca tots els anys i que els requisits siguin flexibles, perquè això és una altra. Per exemple, ara hem tingut 677 sol·licituds en l'última ordre, sí, però no se van incorporar tots, no van a plegar els diners per a tots, no tots van a complir els requisits. Per tant, és una llàstima que algú que tenia una intenció de vindre al camp se quede fora d'aquestes ajudes, i passarà. Per tant, vol dir que se pot millorar l'ordre, que és positiva, però que se pot millorar, perquè si no ho fem fàcil, la gent va quedar-se per el camí i la gent jove és la que ens fa falta. A més, parlem de que així mateixa tenim només que alrededor de 13.000 autònoms que es dediquen 100% plenament a viure de la terra i de lo que produeix la terra. Una ajuda en la que presenten la sol·licitud 667 jóvens, en com se queden fora per falta de pressupost, és pagar i botar-li foc al Consell, bàsicament, directament, perquè estem parlant d'un augment de quasi un 7 o un 8% de llauradors, que justament no anem sobrats d'això. Entonces, esperem que ara, quan es comencen a eixir les resolucions, tot i que nosaltres hem mirat molt bé el que presentàvem per a que no es quedara ningú fora, veurem si realment deixem fora la gent o no, o aposten realment per el futur. Ja no parlem de les ajudes a recuperar capacitats productives després de la dana o pressupostos del Consell, perquè s'han demanat ajudes a la promoció, que és el que creiem que és nosaltres més important dins del sector i que se torni a reactivar, que al final 1 milió d'euros per a un Consell que té un pressupost molt elevat tampoc creiem que sigui una cosa molt estranya, i ja que la interprofessional, que és la que hauria de fer aquesta promoció, no fa res, i mira que li ho hem dit de vegades, pues, esperem que per mig de la IGP puguem un poc tirar-la avant i realment la marca taronja valenciana que vaig a coneguent-se, i ja que pareix que la gent vaig tinguent un poc més de consciència, o per almenys és el que he notat jo este últim temps, de mirar un poc més l'origen del producte de lo que compra, pues a veure si aconseguim reactivar per ahir, perquè a més el consum està caiguent, el consum de taronja. Sí, avui per avui les dades no enganyen, no? Igual en proximitat, que a nivell estatal, que a nivell europeu, el consum de cítrics baixa. Baixa prou el consum de cítrics de taronja i taronja per a suc, no tant en xicotets cítrics, i mandarines i clementines no està baixant tant, està més estable, però al final la promoció és fonamental. I això és molt fàcil d'explicar. Tot el món que ens escoltarà ho haurà vist, ho haurà escoltat, que quan venen les períodes electorals
tots els polítics principals valencians s'ixen la taronxeta a ballar. Tots. Ballar, la No, taronxeta, la no foto, falla ni un. tots, hasta inclús hem viscut, no, al llarg de la història, hasta inclús en el Congrés, algun polític valencià que ha tret la taronja en el Congrés en Espanya i sempre li han donat valor, no, a la foto en la taronja, però sin embargo després veus que a l'hora de la veritat de fer una aposta econòmica de pressupost sorprenentment te deixen a zero. I és el que no entens, dius, després sí que sou bons tots per a vindre, feu-vos la foto i defensem, diguem, un poc la identitat dels valencians, la simbologia dels valencians, però ens han deixat sense recursos. Jo no acabo d'entendre en què pensen o quines polítiques volen fer quan una campanya tan senzilla a través d'una identificació geogràfica protegida, no promocionar, no apostar per ella, vamos, no té ningú sentit. De fet, jo recordo els últims anys que el ja no president de la Generalitat no ha fallat mai al primer tall de la taronja valenciana, que normalment solen fer des de la IGP tots els anys. Evidentment el conseller no falla mai, sempre diu que sí, que n'hi ha que apostar per no sé quantos, però al final de Forment ni un grai. Això és el que als productors els crema, perquè veuen que al final diners pocs i promoció poca, i si no continuen promocionant en l'elenc de varietats de fruta que tenim avui en dia al supermercat, que com tu has dit molt bé antes, tenim de tot en tots els llocs, ja no podem, com si diguérem, desmarcar-nos d'aquesta temporalitat de dir, vale, sí, nosaltres podem competir ara en aquestes fetges, pues en el caqui, en la taronja, en els advocats, si vols, que estan ara ficant-se un poc més de moda, però si vas a un supermercat i el trobes ciruelos de no sé on i raïm del Perú i de tots els llocs, ja no és la fruta per excel·lència de l'hivern, com era fins fa un temps. Entonces, si no recuperem aquesta promoció, difícilment podríem continuar tirant avant això, perquè al final... Però mira, a mi el que més me molesta ja no és que dins de la feina del seu càrrec tinga que vindre al tall dels cítrics o tinga que anar a actes que tinguin una vinculació en el camp o en el cítric. A mi el que més me molesta són les campanyes electorals, quan encara la gent no ha decidit què vas a ser en un futur, qui va ser el president o qui va ser el conseller, quan la gent encara no ha decidit qui és, que entonces sí que van tots en la taronxeta. Correcte. I això és el que me molesta. Van tots en la taronxeta, però després quan estic en el lloc no faig res per ella. Realment a mi el que m'indigna és això. I després respecte a lo dels lineals també és molt important recalcar un poc que en els lineals avui en dia, per exemple, ja no competim només entre nosaltres, entre sectors i entre frutes que estan en el lineal, siguin d'ací o siguin d'una altra procedència, que al final està el factor també de consum orientat al producte transformat, no? Qualsevol producte transformat del típic postre transformat que pugui elaborar qualsevol indústria, que no té tanta salut o tantes garanties que és bona per a la salut de les persones, però bueno, són productes que fan molta promoció, que estan molt presents en els lineals, i això també és una competència directa, al final un processat en qualsevol fruta fresca, en aquest cas una taronja que pugui ser per a fresc, per a suc o un xicotet cítric. Perquè al final nosaltres també n'hi ha que recalcar-ho molt i que el consumidor sàpiga que nosaltres produïm taronja per a fresc. Vull dir, per a tu agarrar la teva mandarina, pelar-te-la o agarrar la teva taronja, i si vols fer-te el suc te'l fas tu, però no vas a comprar una botella de Don Simón, per parlar d'uno, que nosaltres sempre te recordes que a la Unió sempre han dit Don Carbón, bàsicament perquè tenim la competència de suc concentrat del Brasil. Jo recorde que en Carcaixent n'hi ha una fàbrica de sueps que tots els dies portava una cisterna de 20.000 litres de suc concentrat del Brasil, que és una autèntica barbaritat, però que això de sa té poc. I a més, nosaltres la peladora, que si diguem, o la indústria del suc la tenim com algo residual de dir, bueno, pues si tinc rametxaes o alguna taronja que per lo que siga no és la millor del món, la tirem a això i per lo menys no ens costa diners collir-la i portar-la. Però hem de recalcar molt que nosaltres produïm per a consum en fresc, consum de taula, consum de suc. I una cosa que m'agrada recalcar molt també, i és que moltes voltes a mi els meus clients m'ho pregunten, si les taronges que fem nosaltres són de taula o de suc. I estaria molt bé també comentar al consumidor o a les consumidores, a les persones consumidores, que la navelina, per exemple, que és la que estem comercialitzant ara, igual té que serveix per menjar-te-la com per exprimir-la. Igual que, per exemple, me comentares tu que a la teva filla el que més li agrada són el suc de mandarina, serveixen per lo mateix. És important que el consumidor siga conscient de que nosaltres al final
treballem per produir en fresc, i això de dir que la pela ara està cara i la indústria anem a tirar-la allí sense gastar molts diners, seria la ruïna del sector. Sí, majoritàriament el consumidor el que busca és una taronja per a fresc, podrà ser una navelina, que al final, perquè ens entenguen també els consumidors, és el que és la taronja dels grups navels, que són els que tenen la mamelleta que diem nosaltres, el melic. Això són taronges que tenen organolèpticament són més bones, entonces les gastem igual per a fresc, que tu pugues pelar tranquil·lament una taronja i tallar-te-la i menjar-la, o pots fer suc d'ella. I després les taronges blanques, les que no tenen melic, les que no tenen la mamelleta que diem, que són més planetes per darrere, en un color normalment més blanquinoset, més groguet, un taronja poc intens, que són el grup de blanques, que podrien ser unes solustianes, podrien ser les valències, i això sí que tenen un clar nicho de mercat més clar al suc, a exprimir-les. A la malleta. I entonces és un poc per diferenciar un poc el que seria el grup de taronja. I les mandarines normalment les busquen pues, això, de fàcil pelar, que un xiquet se'ls pugui portar a l'escola, qualsevol del treball, pues, una mandarineta, una clementineta, pelar-la fàcil, menjar-te-la, busques més això. Això no vol dir que no pugues fer un bon suc. Claro, per supost. Per a, sobretot, ho has dit, xiquets moltes vegades fan un suc d'una clementina i dius, ostres, ens agrada això. No és lo normal, però també pots utilitzar-les. Però ahir se busca el fàcil pelat, que no tinguen pinyols, per exemple, dins. El contingut de pinyol és molt important, el mercat cada vegada exigeix i el consumidor que tinguen pocs pinyols, que puguis encontrar 1 o 2 màxim en una fruta, i majoritàriament pues, que les frutes no en tinguen. És un poc el que està buscant el mercat de cada fruta, però la gent, el consumidor cada vegada està més conscienciat, i té clar el que busca, el que vol, el mirar les etiquetes, que cada vegada és més important. El que fa que moltes vegades els consumidors el que ens transmeteixen és que he anat i no he vist. O sigui, ja no és que ells busquen i diguen jo puc triar entre una de Sud-àfrica i una d'ací, no? És que van i només veuen la de Sud-àfrica. I hasta que no està ben avançada la campanya no entres tu, ja no, entonces comencen a encontrar lo nostre. Claro, lo lamentable és això, que en un moment determinat que tu tens fruta, que la gent veu que n'hi ha fruta per el camp, home, com pot ser que n'hi ha taronja i encara n'hi ha escane lineal de fora? Pues això és el que denunciem i això és el que tenim que intentar canviar entre tots. I de fet, quan se ralentís al començament, ja sabem per experiència que tota la campanya ja va encular i va arrastrant, sobretot, mals preus, recol·lecció tardia, va podrint-se la taronja en l'arbre i va caiguent, entonces per al productor també això és una cosa molt lletja, perquè després d'estar tot l'any cultivant les teves taronges i cuidant-les o les clementines, veus que van maurant en l'arbre, van caiguent, i si damunt les produccions ja són més ajustades, doncs degut a que arriba primavera i els arbres es tornen locos, ara fa calor, ara fa fred, ara florixen, ara de repent ja està la taronja quallada i al mes te torna a florir perquè ha pegat una pujada de temperatura forta o t'expulsa molta flor. Si ja anem els productors un poc ajustats, damunt si passen aquestes coses pues encara anem a pitjor, que és més o menys, esperem que no s'allargui molt, però el que està un poc passant enguany. Però bueno, al final també intentarem també, des d'ací també sempre donar un missatge positiu, animar a la gent també a que la manera de recolzar els llauradors és mirar l'origen i les etiquetes i poco más que añadir. Intentarem pues, això, donar un missatge positiu i animar a la gent que al final pues, no està tot perdut, continuem lluitant i inclús a més segurament de cara a gener tindrem alguna novetats que ja anirem comptant en forma de mobilitzacions i d'aquestes coses. I així que bé, fins així el capítol d'avui i despedim a Carles perquè ara vos deixem en Georgina Mollà i el seu rebost valencià. Soc Georgina Mollà i això és El Rebost, una secció dins del podcast Llaurar en Futur. En aquesta secció anem a parlar de fruites i verdures de temporada, de la teua horteta familiar, de receptes i de varietats tradicionals. Comencem parlant de què és un rebost. Un rebost és aquest espai que tots tenim a casa on guardem els aliments, però per a mi és molt més que això. Quan obrim el nostre rebost, no només podem anar a per un pot o una queraïlla, també recordem el que fem durant tot l'any. Eixa conserva de tomaca que hem fet en estiu, ixes olives adobades que hem fet en novembre. En definitiva, és la memòria d'una casa, on es barregen els sabors i guardem les estacions. Parlem del menjar de temporada. Menjar de temporada és respectar el ritme de les estacions i de la terra. Podria definir-los amb dos beneficis, responsabilitat i sostenibilitat. El menjar de temporada és més sostenible. Primera, perquè no cal que facin milers de quilòmetres des de l'altra punta del món, perquè així, per el clima, no podem cultivar-los. Per tant, utilitza molts menys recursos,
d'aigua, de petroli, infraestructures, etc. Per altra part, pense que és molt més responsable perquè consumint aliments de temporada podem comprar-los directament als llauradors i llauradores que tenim proper de casa. I una tercera raó, que per a mi també és molt important, és que ens connecta amb la terra i amb les estacions. Si ens fixem bé, les mateixes estacions ens diuen què necessitem en cada temporada de l'any. En estiu, verdures i fruites superfresques, plenes d'aigua. En hivern, menjar molt més contundent per a caldos i guisaus. I no cal anar-se'n tampoc massa lluny. Estic segura que les nostres abueles cuinaven sempre arreglo a la temporada de cada any. Aleshores, ara que estem en temporada tardor-hivern, anem a fer una llista de les fruites i verdures que tenim disponibles a partir d'ara. Comencem amb les fruites. Tenim caquis, tenim magranes, mandarines i taronges. Boníssimes i, a més, molt riques en vitamina C. Fa poc que comencen a cultivar-se kiwis, doncs ara també comença la temporada de kiwis. I una fruita que m'encanta i que la gent no coneix molt, el perelló. No és un codony, no és una poma, no és una pera, és el perelló. És una fruita que és tradicional de les muntanyes de l'interior d'Alacant, més o menys de la meva zona. I podríem dir que té un sabor realment especial, en una mescla entre dolçor i acidet que no sabria com definir-ho. Si no coneixeu el perelló, realment vos el recomane. I com sabeu que les varietats tradicionals m'encanten, ja parlarem del perelló amb més profunditat més endavant. I continuem amb les verdures de la temporada tardor-hivern, que vos he de confessar que és la meva preferida. Tenim una grandíssima varietat de fulles, bledes, espinacs, escaroles i un muntó de tipus d'ensalades. També és temporada de tots els tipus de col, la col rissada, la llisa, la kale, la lombarda, la coliflor, la romanesco i les de Brussel·les. Mira si tens on triar. A banda, també tenim carlotes, creïlles, naps, raves, alls i alls porros, també tenim cebes, i per a mi les dues reines de la tardor-hivern, que són la carabassa i la carxofa. I no oblidem que la tardor també ens dona dos aliments superbons, com són les castanyes i els bolets, que recordeu que ara, més o menys, és temporada de rovellons, i ja sabeu el que teniu que fer quan aneu a buscar-ne. No els arranqueu, aneu sempre amb cistella i deixeu els xicotets, no arraseu amb tot. I per acabar aquesta secció, vos suggerisc una recepta combinant 3 productes de temporada. Una ensalada tíbia amb carabassa i magrana. Comencem amb la carabassa. Jo utilitzo les que són de tipus cacauet. Tallem la carabassa i la posem al forn. Jo li tire un bon raig d'oli, sal i pebre. La tindrem al forn uns 20-30 minuts, perquè la carabassa, conforme va fent-se poquet a poquet, va ablanint-se i va traient tota aquesta dolçor que te la pots acabar menjant hasta cullerades. Mentre tenim la carabassa al forn, posem un llit amb les fulles que més ens agraden. Poden ser espinacs, poden ser qualsevol tipus d'ensalades que tenim tanta varietat ara en hivern. Quan ja tenim la carabassa, la traiem del forn i la deixem gelar un poquet, però la volem tibia. La tallem a trossets i la fiquem per damunt de totes les fulles que tenim preparades. I ara ve lo bo. Agafem una magrana, la desgranem i fiquem els granets per damunt del plat que teníem preparat. I la combinació del dolç de la carabassa amb l'acidet de la magrana per a mi és brutal. I si per acabar-ho d'arreglar vols ficar-li unes pipes o un formatget de cabra així semitendre, ja, pa què? Tanquem el rebost i en el pròxim capítol continuarem xerrant de les nostres coses. En veurem-nos junts! I fins així el primer capítol de Llaurant Futur. Vull donar-li les gràcies a Anna Boluda perquè gràcies a ella que m'ha deixat aquesta càmera en la que estem gravant hem pogut fer realitat des de somni que teníem de ja fa un temps i donar-vos l'avançadia pel pròxim capítol. En el pròxim capítol parlarem del nostre dolç més internacional, el torró, però no de la manera que es penseu, sinó de quin és el torró de qualitat que fem a Alacant i quins són els enganys en l'etiquetatge que solen fer les grans torroneres. Jo soc Nando Durà i des d'ací tots els dies faré el mateix recordatori. Cuidar els llauradors és cuidar-nos a nosaltres mateixos, perquè els necessitarem mínim 3 vegades al dia fins que ens morim. Bona vesprada.